Tal com dèiem, avui tenim moltíssimes coses de les que parlar. El primer que fem és marxar fins al Canà de forma virtual, a casa del seu alcalde. Joan Roig, molt benvingut, bona nit i benvingut a l'Estret de Magallanes. Bona nit, Roger, moltes gràcies per la invitació. Joan, primer de tot hem de parlar de com heu viscut aquest confinament. Aquests dies hem anat coneixent, de tots els ajuntaments amb els que hem anat parlant, les iniciatives i la part més solidària, més humana del confinament. Què ha fet el Canà al respecte? Com ha sigut la resposta de la ciutadania? Com han sigut aquestes tardes, aquests matins de confinament? Bé, aquí teníem molt clar des del principi que hi havia col·lectius vulnerables als quals l'Ajuntament, que és la institució més propera, els havia de donar suport. En principi vam tirar endavant una iniciativa, un projecte que ajudava les persones vulnerables. Per tant, en una xarxa de voluntaris el que vam fer és portar-los la compra a casa, els medicaments a casa, els productes de primera necessitat. Després també vam fer el mateix en aquelles persones que no podien accedir a les mascaretes. Vam articular una xarxa de cosidores del municipi, dic cosidores perquè totes són dones. Si hi hagués algun home, diria cosidors i cosidores. En aquest cas, les 74 són dones aquí al municipi. I vam articular aquesta xarxa també per a fer arribar mascaretes, que com ja sabem són una mesura de protecció fonamental per parar la corba de contagis, a aquelles persones que no tenien accessibilitat a aquestes EPIs. També vam fer el mateix, fer arribar mascaretes al centre de salut, a la onada, a activitats productives que eren essencials, com per exemple a les agrícoles i als comerços que en aquell moment estaven oberts. Després també vam focalitzar la nostra atenció cap a aquelles persones que estaven soles a casa, sobretot les persones grans, no? El que vam fer va ser unir a les persones joves que tenien aquest afany, aquestes ganes d'ajudar, i les persones grans en un projecte molt xulo que se diu Escrivim Solidaritat, on els joves del municipi se connectaven per videoconferència en aquells iaios i iaies que, doncs, malauradament, estan a casa sols. No? Això també els va ajudar moltíssim a fer front a aquestes sensacions de desassossec, de nerviosisme, doncs, que van anar sorgint a mesura que anava avançant el desconfinament. I ara, en aquesta nova fase, també hem engegat una iniciativa que entrellaça aquestes dues realitats, la dels joves i la de la gent gran, que es diu Sortim Junts. I, per tant, bueno, ho diuen les dues paraules, no? El que volem és que les persones grans que estan soles, que ara en aquests moments pues, tenen temor a sortir al carrer, tot el que ha passat durant tots aquests mesos, puguen entrar en contacte amb les persones joves, unes persones joves que ja han rebut unes instruccions prèvies per a que puguen fer els passejos en les franges horàries de cada dia acompanyats i que, per tant, tinguin també aquest moment per a xerrar i per a explicar-se les anècdotes i les preocupacions i inquietuds que han anat sorgint durant tots aquests dies de confinament. Jo imaginava un escenari complicat entrant a la fase 1 aquí a les Terres de l'Ebre, que al final no ho va ser i que és molt positiu perquè la ciutadania ha respost molt positiu, que era que obrin les terrasses dels bars i, evidentment, tothom té ganes després de 2-3 mesos sense poder anar a fer un refresc a la plaça i als llocs. Vosaltres des de l'Ajuntament heu tingut una iniciativa que ha sigut ampliar o deixar que els restaurants i els bars puguin ampliar les seves terrasses perquè puguin tindre més capacitat i perquè les aglomeracions no es provoquessin, no? I tant. I ho vam fer entenem que hi ha hagut un canvi de paradigma, que hi ha hagut un canvi de consciència col·lectiva i que després del coronavirus, a part d'assimilar noves rutines, també tenim en compte que ens hem de relacionar de forma diferent amb les persones. I això també ho hem interioritzat. Hem vist que hi ha hagut molt de respecte en quant a la sortida per franges horàries, tant al nucli urbà del Canà com a les cases i al Canà Platja, que recordem que quan són nuclis urbans de menys de 5.000 habitants no hi havia franges horàries i no hem tingut cap tipus de problema. Ahir vam començar en les terrasses dels bars, nosaltres hem prioritzat que poguessin tenir el 100% del seu aforament, ampliant el seu perímetre, i per tant també era una mesura que abraça la confiança en la ciutadania, perquè pensem que la ciutadania té consciència, la ciutadania sap per el que han passat, i per tant hem acabat, si me permeteu l'expressió, en els temes de mesures de prevenció i seguretat, activant aquesta consciència més alemanya i menys mediterrània, i sabem que és fonamental aquesta mesura de prevenció del 1,5-2 metres de distància, i ahir vam tindre pues, una sensació que ens reconforta moltíssim, que és que les persones, els veïns i veïnes del nostre municipi, tenen molt clar quines són les nostres prioritats i que han de respectar totalment aquestes distàncies, encara que comencem a fer aquesta desescalada i, per tant, el desconfinament en fases.
També Alcanar, tant com Alcanar com Alcanar de Platja, són destinacions turístiques. Ho parlàvem abans de començar l'entrevista, que ja va ser preocupant les persones que van arribar a vindre, que anaven a les seves segones residències, tant com en la Setmana Santa com en el Pont del Maig fa pocs dies. Com afronteu el futur? Com afronteu la perspectiva després del confinament? També tenint en compte que fa poc han patit també els danys del temporal Glòria, no sé si estan a punt de començar o no les obres. Com afronteu tot plegat? Perquè són moltíssimes coses a la vegada. Mira, Roger, mira si era important. Ho vam dir al principi. Que llarg era este partit. No sabíem en quina part del partit ens trobàvem. No sabíem si estàvem jugant la primera part, si havíem passat a la segona. De fet, encara no ho sabem ara. Per tant, era importantíssim dosificar els recursos. Jo penso que en això vam estar encertats, sobretot el municipalisme. La nostra policia local no es podia desgastar. Els nostres serveis de brigada no podien entrar en risc de contagi perquè hi havia obres importants que s'havien de realitzar en aquell moment i també ara. I, per tant, gràcies a aquesta dosificació, a aquesta gestió responsable dels nostres recursos, han pogut arribar al punt que estem ara en tots els nostres efectius i, per tant, en totes les garanties de poder guanyar aquest partit. Evidentment que el guanyarem, no? Per això era tan important. Segurament haurem de continuar fent controls dels accessos dels municipis. Avui mateix estem fent un control en coordinació amb Mossos d'Esquadra als camins secundaris que van a Vinaròs, perquè sabeu que en aquesta nova fase la província de Castelló i la nostra estan separades, no? Hi ha una frontera sanitària i les persones de Vinaròs no poden vindre al Canà i viceversa, no? El fet és que havíem d'arribar a aquesta fase en tots els efectius activats i és el que hem aconseguit, no? També s'ha de dir que des del Departament de Salut han fet una gran tasca pensant també en aquesta dosificació de recursos i finalment les UCIs i els hospitals han fet la seva funció, no s'han saturat i per tant han d'estar satisfets, evidentment, sense deixar de banda totes les incidències sanitàries que han hagut des del principi de l'estat d'alarma. I jo penso que és aquest el secret, Roger. A part també hem de recordar, com tu també has dit, que hi ha altres incidències que han de gestionar del passat, com per exemple els efectes del temporal Glòria i que nosaltres ara estem prioritzant l'arranjament de les nostres platges i del nostre litoral perquè, escolta'm, també volem gaudir d'un estiu en tots els nostres actius paisatgístics, culturals, a ple rendiment i per això ara començarem també les obres d'arranjament del temporal Glòria. És per això que la brigada municipal també havia d'estar en plenes condicions i de fet tenim a tots els nostres equips, tots els nostres escamots actius i començarem ja els propers dies a fer la neteja de les platges. Una qüestió, una última qüestió, molt breu, perquè se'ns acaba el temps. Ens servirà aquest confinament per ficar en valor el que tenim a casa? Coneixem aquests darrers dies que segurament el turisme apuntarà a ser nacional i segurament i de moment només ens podem moure per les regions sanitàries. Això farà que la gent fiqui més en valor el que té a casa? Seguríssim. Jo n'estic totalment segur. A més, hi haurà un abans i un després perquè hi haurà moltes persones que aprendran a valorar els nostres actius a nivell de país. Estic seguríssim que serà un bon any per a les Terres de l'Ebre. A més, les Terres de l'Ebre hem demostrat que sabem fer les coses bé, que hem tingut disciplina social i, per tant, hem pogut passar a la fase 1 més ràpidament i això crearà, en aquest sentit, un clar avantatge pel que fa al turisme al nostre territori, que després ens servirà perquè les persones que encara no ens han visitat puguen veure tots aquells actius que els podem oferir i segurament acabarà sent un dels destins turístics importants no només de l'estiu, sinó dels propers anys. Seguríssim. Fantàstic. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Espero que ens puguem veure aviat, que puguem, doncs, en aquest cas, vindre al Canà i al Canà Platja per poder gaudir dels seus actius turístics. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui a l'Estret de Magallanes. Roger, una abraçada. Cuida't moltíssim. Gràcies per la invitació. Moltes gràcies. I nosaltres aquí continuem amb l'Estret de Magallanes. Abans de tornar a Tortosa, el que fem és recórrer les Terres de l'Ebre a través de les històries que cada dia ens feu arribar a reporters, que, per cert, aprofitem, sobretot esteu molt atents al programa d'ara, perquè dins del programa veureu un vídeo per saber com ens podeu fer arribar les vostres històries. No només fa falta que ens expliqueu el confinament, ens podeu explicar com esteu vivint el desconfinament, com esteu vivint la fase 1. Podeu enviar un vídeo des d'una terrassa d'un bar, el que vulgueu. Ja sabeu que Canal Terres de l'Ebre també és casa vostra. Anem a veure aquest reportatge que aglomera totes aquestes històries i després continuem.